Bueno, pues ahora tenemos el Mercadona este. En su día, hasta hace 10 años, era una empresa que se dedicaba a la elaboración de chapa de madera. Había una fábrica de etiquetas, una fábrica de cartón a la parte de atrás, otra fábrica de chapas un poquitín más adelante. En su día lo achacaron a falta de ventas y tal, pero no. Ellos tenían previsto de que por aquí había un pay, de que iban a ganar dinero y era mejor vender y dejar a 90 familias en la calle que seguir intentando con... Ya, sí. Ahora sí. Busca respostes, trobar burocràcia. Fa les preguntes, trobar burocràcia. Busca faena, trobar burocràcia. La soga al coll és la burocràcia. Està matant-nos lentament, morir-nos de fam i no baixen les llistes del cervell. I ara què volen de mi? M'havien promès el motor era jo, que duria els diners i que alimenta els meus fills. Obri la jauna, birra barata. Obri altra jauna, birra barata. Ja sentat al sofà de sa casa, passa les hores, assimila l'estafa. Ja no cotitza, tan sols mata i s'aplega un dia i tot esclata. Ell fa esclatar cada puta oficina del banc. Somnia amb volar alt i el seu fill i no sé què del sostre de cristal. Tota la puta vida treballant, plusvàlua és assassinat. No es guanyaran la partida, què va? I esta merda de vida és tot mentida i no troba eixida. No es guanyaran la partida, i esta merda de vida és tot mentida i no troba eixida, i no troba eixida, i no troba eixida. Estudia, treballa i no troba eixida. Cotitza i estalvia i no troba eixida. Hipoteca i calla i no troba eixida. I esta merda de vida és tot mentida i no troba eixida, i no troba eixida. Estudia, treballa i no troba eixida. Cotitza i estalvia i no troba eixida. Hipoteca i calla i no troba eixida. I esta merda de vida és tot mentida i no troba eixida.